Hola! Ei, hola, Anna i David. Va, ara que ja tenim una pista, m'he enxitxat i he pensat algunes idees. Sí, anem ja corrents. Bueno, no, millor esperem. Sí, David, jo crec que el millor és afrontar-ho amb una mica de seny. Després ho parlem amb cocos i us diem el què. Home, creus que ho heu de parlar, Cocos? Jo crec que ja que estem aquí ho podríem decidir entre tots, no? Anem ja d'allà i ja està, ho traiem de sobre. Ostres, però per allà no farà molt de fred. Sí, i a més per allà encara hi ha la Sanson, que segur que encara té restes tòxiques. Així que jo crec que el primer és que ens hauríem d'equipar. Bueno, doncs decidit, dessuadores, mascaretes i anem cap allà. Però bueno, crec que abans d'anar cap allà ho hauríem d'anunciar, no? Perquè potser hi ha gent que se'n queda sense. Algun cop has passat fred pel matí? Doncs ja no et tornarà a passar amb la nova dessuadora de l'Esplai. Compra-la ja! Des de que tinc la dessuadora de l'Esplai, ja no passo més fred pels matins. I a més, jo deixo amb orgull el símbol del nostre Esplai. El que passa és que ara la tinc a la rentadora. Ai, que no us ha despistat el Miel, però si s'encarreguen online les dessuadores. Ja ho sabeu, agafeu la vostra. Algun cop has sortit de casa i t'has sentit extremadament guapa perquè la gent et mirava fixament fins que has dit «Oh, no porto la mascareta!» Vaja! Doncs això, amb la mascareta de l'Esplai, no passarà. Però, Anna, si no tenim els dissenys de la mascareta. Ua, és veritat. Clar, hauríem de demanar ajuda als infants i joves de l'Esplai. Clar, infants i joves de l'Esplai, necessitem la vostra ajuda. Envieu-nos els vostres dissenys per a fer la mascareta de l'Esplai. Properament tindreu més informació. Us necessitem!